Cada setmana a aquesta hora obrim el nostre temps dedicat al món de la salut gràcies a Clínica Bofill Figueres que ens acompanya com a patrocinadors aquesta temporada de quin matí i, a més a més, compartint aquest temps parlant de la salut, de les malalties i, sobretot, de la mà de grans professionals i especialistes precisament d'aquesta nova Clínica Bofill Figueres. Doctor Ponsatí, molt bon dia. Bon dia. Com anem? Molt bé. Continuem parlant de temes que interessen els nostres oients, Exactament. sobretot que fan referència a la nostra salut que és el més important que tenim. Sí senyor. Avui parlem dels malalts que han presentat una pèrdua de coneixement, és així? És així. Com ho definiríem això en termes mèdics? En termes mèdics nosaltres això en diguem un síncope. Uh -huh. eh? I un síncope és una de les episodis o malalties de més difícil diagnòstic en el quan en, en el que respecta a saber la causa. Eh, com es definiria? És una pèrdua brusca, de cop, transitòria, dura un rato, de la consciència, amb una, amb una recuperació espontània molt ràpida. Eh? En general, el malalt cau a terra i es fa una ferida. Eh? Això a nosaltres, el fet de la ferida és molt important. Ah, sí? El... Sí, és molt important perquè hi ha aquell malalt que a poc a poc es va marejant, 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 marejant va caigir a terra i cau a terra i perd una mica el coneixement, que allò no és un verdader de síncope, i hi ha el malalt que de cop fa, pum, cau a terra, pum, cop, cop al cap, ferida al cap. És el que anava a preguntar, la ferida, de quina ferida estaríem parlant i a quina zona del cos? Sol està amb, amb, algun braç o sobretot al cap. Uh -huh. eh? I això a nosaltres ens fa pensar que ha sigut una cosa molt brusca. Eh? Perquè significa pèrdua, caiguda immediata, no? Uh -huh. No sol durar més de 20 segons, pot tenir una amnèsia prèvia o sigui que el pacient no se'n se recordi abans de, de tenir aquesta pèrdua de consciència hi podria haver eh, una sèrie de, de símptomes com una mica de suor, visió borrosa dolor intens després d'anar a fer un pipí, tos intensa en aquests casos concret el de la micció es diu el síncope miccional i el de la tos se'n diu el síndrome d'oxigen eh? això no són, cos, no són coses greus però que poden passar eh? I, en aquest, i també en casos de, de síncope l'electrocardiograma pot ser anormal quina incidència té això? Eh? l'únic estudi que tenim d'incidència és un estudi americà dels anys 50 que ho va trobar eh, amb un 6% de persones i any eh? Del nostre país no en tenim dades? Dades no en tenim. Eh? Mm. Només tenim aquestes dades de referència. No? És força freqüent que passi Freqü aquí? Molt freqüent, sí. molt freqüent. Eh? Uh -huh. sí. Les més freqüents quines són? El que en diguem una lipotímia. És la persona joveneta que d'alguna manera doncs, eh, em mereixo, em mereixo, em mereixo, vaig caigant a terra, vaig caigant a terra, caigant a terra, perd una mica el coneixement. A què són degudes les lipotímies? Hi ha diferents factors, també? Sí, en parlem una miqueta més tard, uh -huh. fonamentalment amb temes relacionats amb que el cor, que la pressió pues, baixa una miqueta i d'alguna manera el pacient ho refereix com a pèrdua de coneixement. Eh? Alguna altra causa freqüent? La del cor. Aquesta és la greu. O sigui, una, la causa cardíaca és la greu i és la que sempre anem a buscar nosaltres, perquè les altres són secundàries. Eh? I amb aquesta ens hi podríem quedar? Teòricament, sí. El que passa que no és el més freqüent. Eh? afortunadament doncs seria un avís eh? i finalment el que nosaltres en diguem hipotensió ortostàtica que és aquell pacient per exemple, per donar un exemple que s'aixeca de cop del llit que s'aixeca de cop del sofà es mareja i perd una mica el coneixement eh? és que eh, d'alguna manera té la pressió relativament baixa, al posar-se dret la pressió encara baixa una mica més necessita més pressió per estar dret no la té, es mereix i cau uh -huh. eh? això és bastant freqüent eh? Després, eh, el que és la lipotímia, que és el que hem dit d'aquesta persona en general jove que va caient, va caient, va caient, i no es fa mal, té un bon pronòstic, però la causa cardíaca és un marcador de risc de complicacions cardiovasculars i també de mort. El síncope, amb més d'un 35% de les causes, no sabem d'on ve. I quines malalties poden simular un síncope? La, la clàssica que sempre es pregunta i que el metge sempre busca en el servei d'urgències quan un pacient hi va explicant aquest problema és un atac d'epilèpsia uh -huh. però clar, en aquest cas tu preguntes, ha tingut convulsions o sigui moviments de braços i cames sí, els he tingut uh, s'ha posat amb els, amb els llavis blaus sí m'he mossegat la llengua, sí ha durat més de 5 minuts, sí la recuperació ha sigut lenta sí L'electro és normal? Sí. Podem pensar, podem pensar en això. Eh? Un és conscient i recorda quan li fan totes aquestes preguntes amb un malalt d'epilèpsia o amb un atac d'epilèpsia? Eh, uh, se'n recorda? La, la majoria de no se'n se recorda. No se n recorda. Eh? no uh -huh. se recorda eh? Els malalts amb un atac d'epilèpsia típicament sempre els preguntem si s'han fet pipí sobre. Ah, sí? relaxació d'esfínters, típic també d'un atac d'epil·lèpsia. Un, potser no se'n dona compte, però evidentment un nota, Sobretot, no? no. Humillem, clar, es veu. Aquest senyor s'ha fet pipí sobre i ja ens, ja ens, ja ens va... És un signe. És un signe. Quina gravetat té? Relativa. Si això li passa a casa no passa res. És clar, si aquest senyor no sap que és epilèptic i porta un camió o està treballant com a paleta amb un sisepís doncs evidentment això pot ser molt greu perquè uh -huh. pot caure pot caure baix. I tant. Eh? Però si ho sap que ho té i ell ja d'alguna manera segons quines feines ja no els pot fer eh? després també Eh, podria ser doncs un petit, una petita embòlia eh, que nosaltres eh, d'alguna manera localitzem a nivell de les artèries vertebrovacilars que hi podria haver-hi haver una, haver una pèrdua de coneixement en principi no hi ha altres causes que d'alguna manera puguin simular un síncope Evidentment, amb tots aquests pacients se'ls se fa un interrogatori. Hi ha alguna cosa que calgui destacar amb, sí. amb aquests interrogatoris? Visió borrosa prèvia fa pensar en benignitat. Uh -huh. Si és brusc, sense avís, ens fa pensar que no sigui del cor. Si es presenta la carça bruscament del llit o del sofà, ens fa pensar en un problema de baixada de pressió. No és greu. Eh? Si és després d'estar molt de rato dret, si és al cap, de poc rato de dinar o de sopar en aquests casos també pot ser en aquests casos no ens fa pensar en cap cosa greu eh? sinó que és degut fonamentalment a que el cor doncs, durant aquests períodes va una mica més lent i la pressió sol baixar una miqueta eh? és, és, és així eh? que seria el mateix que fent exercici per exemple també no? fent exercici, pot passar? no? passar? si no? és amb l'exercici tinc que pensar que és greu ah, sí? tinc que pensar amb el cor Val. Eh? eh? manera de caure. Vaig que aquí a poc a poc no em faig res o de, caic de cop i em faig una ferida important. Ferida important és un verdader síncope. Eh? Duració, convulsions, mm? coneixement de que tinc una malaltia del cor prèviament, la medicació que estic prenent, segons quina medicació També és important. Em, pot baixar, em pot baixar massa la pressió, una història familiar de mort sobtada, això també doncs, és una... Genètic? pot ser genètic, pot ser una cosa que en diuen el síndrome de Brugada, que això és una cosa que, que ha estat de moda durant molts anys, mirar la pressió estirat i mirar la pressió dret un rato per veure si hi ha molta diferència entre una i l'altra i això ens fa pensar en hipotensió ortostàtica que dèiem nosaltres formiguetjos els llavis o les mans que ens fan pensar en ansietat patró ventilatori el mal estar està respirant molt i molt de pressa ens fa pensar en ansietat tot això són causes benignes Uh -huh. eh? I amb tota aquesta informació clínica, a eh, què hem d'orientar la causa? Ah, a ja, primer de tot, el, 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 el que és la lipotímia. La lipotímia, que també es diu vasovagal, és aquest, aquesta pèrdua de coneixement eh, benigna, en principi, i que, d'alguna manera, eh, no ens té que preocupar més. Eh? El uh -huh. que passa és que hi ha el malalt que això ho va tinguent periòdicament. I això, doncs, eh, costa, i a ja, vegades, de confirmar i costa de tractar la hiperventilació és aquell malalt amb ansietat que respira molt de pressa durant un rato i doncs té aquesta pèrdua de coneixement després que no sigui, el, la tercera causa és la causa del cor sobretot un pacient que, que tingués una pèrdua de coneixement estant estirat al llit, uh -huh. això en principi mentre no es demostri el contrari això és la causa cardíaca i és en principi greu i també eh, la causa és cardíaca en principi si es produeix fent exercici i finalment l'epilèpsia com a causa que pot eh, simular no? una, una història minuciosa una exploració completa pot diagnosticar el síncope només amb un 40% dels, 45% dels casos l'electrocardiograma estarà alterat podem la meitat però solament amb un 5% podrem fer el diagnòstic. O sigui que aquí el més important és la història, parlar amb el pacient molt de rato, mirar-lo molt bé de dalt a baix, i tenir en compte aquestes quatre coses que hem dit com a, eh, que ens fan pensar en un tipus o un altre de, de pèrdua de coneixement o de síncope. Parlem una miqueta de les característiques d'aquests que són més freqüents, com hem comentat fa una estoneta, com per exemple la lipotímia. Sí, la lipotímia. Nosaltres en diguem lipotímia o vasovagal, típic de joves. Quasi tots ens ha passat això alguna oh, sí. vegada. Hi ha presència de circumstàncies precipitants, com estrès, com M m em treuen sang o veig sang eh, he estat molt de rato dret aglomeracions de gent molt de rato això pot fer pensar en això la visió borrosa prèvia i al caure no se solen fer cap ferida van caigant a poc a poc no és un verdader síncope uh -huh. però és el més freqüent Quin altre? L'ortostàtic, uh -huh. típic de persones grans té lloc al passar d'estirat a dret d'una manera ràpida, com hem dit abans això pot passar en pacients que hagin tingut alguna hemorràgia, que estiguin deshidratats, gent gran, segons quins medicaments associats es potencien i baixen massa la pressió, i per saber-ho, doncs, es mira la pressió estirat i dret per saber les diferències que hi han i ens orienten a això. Eh? I, final, I després hi ha el del cor, que nosaltres li diguem el cardiogènic o li diem el greu, que en aquí la causa és una malaltia de l'estructura del cor o una rítmia. En aquest cas, solen ser persones grans, Uh, el que hem dit abans pot ser en repòs això té de fer pensar ràpidament amb gravetat o durant l'exercici físic intens és brusc si el mal abans nota palpitacions nosaltres tenim que pensar que la causa és una rítmia ventricular greu les arrítmies ventriculars, greu, en principi tenen mal pronòstic i si l'electrocardiograma mostra signes d'angina de pit d'infart o arrítmies ja tenim el diagnòstic les arritmies poden ser a, nivell, a diferents nivells del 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 cos, però les més greus són les d'origen a nivell ventricular i els fàrmacs són els que solen produir hipotensió ortostàtica amb tot plegat, seria recomanable anar a urgències o tan sols intentar anar a veure un especialista? Què seria el més recomanable? Jo, no? jo crec que estic, jo crec que estic anar a urgències. Eh? Jo crec que estic anar a urgències, perquè tot i ser una persona jove hi pot haver-hi alguna causa genètica de, de pèrdua de consciència. Eh? A urgències el que es fa fonamentalment és descartar una causa cardíaca, perquè és la greu. Mm -hmm. Les altres... Això és el més important de tot. Això és el més important. Les altres, bueno, seran Eh, més o menys importants, però... Es tindran en compte. No, es tindran en compte, però no hi ha pressa. Eh? Uh -huh. eh, eh, com ho farem? Serà possible, en principi, mitjançant el, el que abans he dit, eh, eh, les dades de la història clínica, la medicació que pren el pacient, l'auscultació del cor, una electro i una radiografia. Posteriorment, probablement amb això que he explicat fins ara, ja sabrem si la situació és de gravetat o no, i posteriorment a nivell, doncs, de, a nivell doncs, de, de consulta podríem fer una ecografia del cor un holter del cor per veure en 24 hores si hi ha res més o no i una prova d'esforç si tot això és negatiu hi ha una prova que és l'única prova que hi ha per d'alguna manera eh, intentar definir el síncope com a l'hipotímia o vasovagal que se'n diu una, un estudi de vasculació en principi amb tot això arribarem a saber la causa amb un 50%. L'altra causes no els sabrem, però seran en principi benignes. Molt bé, doctor Ponsatí, doncs moltíssimes gràcies com a director mèdic i internista de la Clínica Bufill per haver-nos acompanyat aquesta setmana i avui haver parlat del malalt que presenta una pèrdua de coneixement. Molt bon dia. Bon dia.